El que és un dona poder, d'activant el vols tu ser. Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Teams, heroes Esta base és nostra. Han quedat perfectes, Lockster. Ni sa mare robot se n'adonaria. Sóc un robot tòxic, Kit Kazum mola mil, bip bip. Els robotòxics no parlen. Fica't en el paper. Pip, pip. A veure, necessitem concentrar-nos si volem recuperar la meua base secreta. Rebut, bip bip. Bé, ens concentrem. Heu de seguir el pla al peu de la lletra. Amb esta targeta entrarem sense cridar l'atenció. Vinga! Hem d'arribar fins al superordinador. Actua amb normalitat. D'acord, bip bip. Amb el xip que ens va donar Enigma bloquejarem la consola de defenses del professor K. Ja quasi estem. Vosaltres dos, pareu ara mateix! No pense permetre que netegeu la consola amb productes de mala qualitat. Useu el Tecnolluent 2000. Amb Stinkator en la base es plena tot de brutícia. Pels pèls, La consola de defensa és vilena. Hora de hackejar-la. I mira com usen el nostre ordinador per a rastrejar fragments. Doncs s'ha acabat la gràcia. Vinga, vinga, de pressa! Interromp alguna cosa? Sí! D'on heu tret eixes disfresses? D'un femer? D'un femer! Fins si no recuperem la base, els vilans aconseguiran els fragments de Kazumi! I què? Abaixa la veu. Kazum Power! Jo m'encarregue d'estos robotòxics defectuosos. Kid Fury, Kid Fury, Kid Fury! Kazum Power! No ens obligues a lluitar contra tu, Finn. Multishield! Podríeu abaixar un poc la veu? Intrusos! Vosaltres, protegiu el superordinador! Si l'únic que feu és defendre-vos a sonos divertits. Oh, així es parla! Des que tenen ares amb King ja no és divertit. No veus que Mr. King t'està manipulant? Manipulant? No. El que vol és traure tot el meu potencial. Kazum Sword! No! Han destrossat les defenses! Bo, això pot ser un pla B, no? Enigma, les defenses han caigut. Podeu entrar-hi. Amb permís, venim a recuperar la meua base. El barret amb potes i la colla de desbaratafestes, acabeu amb ells! Bon profit, perdedor! Estrela voladora! Ai! Lleveu-me'l, lleveu-me'l! Jo te'l llevaré. Aguanteu, ja quasi n'hem localitzat un fragment! Ai, ahí està, ja quasi el veig. Ui.
De veres hem de lluitar contra Finn? No sembla molt dispost a parlar-les, Soren. Podem deixar la xarreta i disfrutar un poc de l'acció? Ho veus? Vinga, serà divertit. Kazum Sword! D'això estic parlant, Kazum Hammer! No vos moveu d'ací, d'acord? Preparat per a tornar-me el que és meu? Per descomptat que... No! Ara! King vol els fragments de Kazum per a controlar Kaboom City. I Enigma també, quina és la diferència? Que Enigma és dels bons. Sí, i que si no els aconseguim no podrem tornar a la Terra. Què va? Mr. King m'ha dit que quan els vilans n'aconseguim tots els fragments, ens deixarà tornar a casa. No et pots fiar de Mr. King. El que passa, Kid Kazum, és que no vols que traga tot el meu potencial, perquè saps que et guanyaria. Ni de broma! Els Magics! Multigent! El sostre ha caigut del costat dels herois. Crec que ja és hora d'anar-nos-en. Kid Fury, encara tens l'oportunitat de fer el correcte. El superordinador està a punt de localitzar un fragment del Kazum. Bravo! Bravo! Que bé! Amb un poc de cinta adhesiva el deixa com a nou. Oh, potser no.